A finals del mes de gener us vam explicar la partida que l'Ajuntament va rebre del FEI, del Fons Estatal d'Inversió Local. Un dels projectes al qual es destinaran prop de 60.000 euros és a la connexió dels edificis municipals amb fibra òptica i els treballs ja han començat. És el primer projecte que es fa amb el Fons d'Inversió Local, la canalització de fibra òptica que permetrà que els edificis municipals de l'administració estiguin connectats. Fins ara la connexió era amb tecnologia WiMAX. Amb la fibra òptica s'augmentarà la fiabilitat i es guanyarà molta més capacitat. L'edifici de l'Ajuntament, Can Llibre, la policia, Sant Corneli, Can Borràs i la biblioteca són els edificis que gràcies a la fibra òptica podran coordinar una xarxa administrativa a distància. D'alguna manera, centralitzant això, hi haurà estalvi, estalvi econòmic, centralitzant les dades i la telefonia, i també estalvi d'infraestructures, perquè cada unitat no necessitarà la seva pròpia infraestructura, i per tant, d'aquesta manera, doncs, a través d'aquesta xarxa, d'alguna manera, doncs, garantirem això, és a dir, estarem preparats perquè en un futur qualsevol edifici municipal pugui incorporar molt fàcilment qualsevol punt d'accés de dades, de veu, de telefonia o del que pugui venir sobre la fibra òptica, que amb la capacitat que té doncs, pot venir molt més, ja sigui doncs, vídeo o altres nivells d'accés que es necessitin. L'objectiu, doncs, és construir una administració electrònica que farà possible a la llarga que qualsevol ciutadà pugui seguir les tramitacions amb l'Ajuntament des de casa.